és que hi ha la fruiteria allà. Com que no el coneixes? Que sí, que segur que l'ubiques. A veure, és l'Alfred Garcia. Ostres, de veritat? O té Eurovisió amb la Maia. És que segur que hi caus, ja veuràs. Vine, que te'l presento. Ei, Alfred, què tal? Ei, què tal, com estàs? Ah, comprant carxofes, Home, quilòmetre zero del meu poble del Prat de Llobregat. Molt bé, carxofa del Prat, un clàssic. Un clàssic, i a més jo visc entre camps d'escarxofa. Què dius? Sí, per allà enmig. Sí? Ah, sí? I les cuines molt sovint o què? Sí, ara és època, o sigui que sí. Com les cuines? Doncs mira, podríem fer un arròs amb carxofa, per exemple, és que dona molt bon gust la carxofa, eh? Sí, la veritat és que sí, i a casa es cuina molt, la veritat. La carxofa del Prat és almenys que jo conegui, és la més famosa de Catalunya. Bueno, sempre es diu, la carxofa, jo penso, carxofa del Prat, i és de garantia de qualitat, a més quilòmetre zero, aquí a bon preu esclat, apostant pel nostre producte, que a Catalunya tenim molt bona horta, jo soc de les Terres de Lleida, tenim molt bona... No sé si podem competir amb les carxofes del Prat. Tu hi vius allà, no?, al Prat? Sí, he tornat. De tota la vida? Sí, Què vol dir, he tornat? Bueno, perquè he viscut a altres llocs també, per exemple, he estat un temps a Madrid, vaig estar també per la comarca de la Selva, però finalment he tornat al Prat. Al Prat. I vius allà, tens la família a prop, també? Clar, tota la meva família és del Prat, sí. Sí, i els amics també, no?, de tota la vida. Els amics de la infància, sí. Sí? Encara hi tens contacte o què? I tant, i tant. I quedeu per cuinar, fer un dinaret, un soparet... Sí que ho fem, però allà tenim molt bons restaurants també al Prat. Sí. I quan aneu de restaurant, quin tipus de cuina t'agrada? Doncs de tot, no? Però segurament sempre cau una pizza per allà al Prat, sí. Una pizza. Però hi ha pizza d'escarxofa també, eh? Ah, sí? Home, i tant, al Prat no n'estem de... Ah, sí, la pizza... No perdem el temps, amb la carxofa, però no la de pot, la del Prat. La del Prat, òbviament. La del Prat, eh? I escolta, i fregida també la fas? Sí, Fregideta. I la truita de carxofa l'has tastat? L'he tastat, també la pots fer amb una base de salsa romesco, saps? La pots fer una mica creativa, també. Ah, sí, eh? Sí. La creativitat de la música també aplicada al menjar, eh, Alfred? Sí, jo crec que sí. Que tot és al final art, no? Què et diu la gent del Prat? Perquè et deuen conèixer tota la vida, no? I de cop i volta, doncs, Operació Triunfo, artista superconegut, o sigui, cantant, compositor... Què et diu la gent? Perquè, clar, deuen estar superorgullosos de tu. Sí, jo ja era un pesat des de petit. Ah, sí? Sí, jo sempre feia concerts allà al Prat, també als pobles del costat, també per la zona de més enllà, de la Costa Brava també, i sempre havia sigut un pesat, sempre m'havia promocionat molt, i ells també m'havien promocionat molt, no? Tenim moltes equipacions al Prat, com la capsa, per exemple. I vas fer l'himne, vas fer un himne, no? Sí, l'himne del Prat, que és una sardana, la vaig adaptar, la vaig fer pop-rock i s'ha cantat des de Sevilla, Madrid, Buenos Aires, vull dir, es canta tot arreu. Saps que estic pensant que igual estaves predestinat a això de la música sent del Prat, perquè tu saps que la carxofa també és l'espuma del micro. També podria ser. Ho havies pensat, això, alguna vegada? No ho havia pensat. No ho havies pensat mai, eh? A més, també tenim els galls pota blava, que són únics al món i que també canten. També canten, eh? Sí. Ostres, tot està predestinat. Que fort. I escolta, i fas música en català, no? En algun moment ha estat un fre per tu, això de la música en català? Tot el contrari, jo crec que ens fa únics, cantar en una llengua que a més és una de les llengües més dolces del món, no? Com la carxofa, com la carxofa. Pot ser dolça. Escolta, et falta alguna cosa més o què? Home, sí, jo no només he vingut a comprar carxofes, he vingut a comprar? Doncs omplir tota la nevera. Puc acompanyar? I tant, no, acompanya'm, sisplau. No per tafanejar, per informar-me de veure què menges tu. Seguim amb la fruita o què? Què necessites d'aquí? Jo necessito uns kiwi gold. Kiwi gold, eh? Sempre. Els verds no, els grocs, mira, aquests d'aquí. Per què els gold? Doncs perquè, no sé, són com més dolços, més tendres, no? Sí. Ah, o sigui, quants n'agafes? Però quants en menges? En menjo molts. O sigui, cada nit en cauen 2. A la nit? Sí, a la nit. Abans d'anar a dormir? Són molt digestius. I jo soc un tio molt tradicional, o sigui, sempre faig el mateix. Al migdia, plàtans. Un plàtan al migdia. Sí? Abans del concert també menjo un plàtan. Ah, això és energia pura, eh? És energia, és com el Rafa Nadal, que sempre es fotia un plàtan abans del partit. Ah, sí, eh? I tant. I abans del concert et menges un plàtan perquè notes que... Sempre dona bon rotllo. A més, jo abans de pujar a l'escenari ni dino ni sopo. Ah, no? No. L'únic, un plàtan. I per què ho fas, això? No sé, em dona bona energia. Però fas dejú i aquestes coses o no?
Mira, jo porto des de l'adolescència sense esmorzar. Ah, sí? Sí. O sigui, llavors estàs fent com un dejú intermitent, en veritat. Fins a l'hora de dinar. Però tinc més energia. Ah, sí? Sí. Clar, el kiwi que t'has menjat a la nit. Per la nit encara em dura. No, sí. Clar, i a part és molt bo també per un tema de trànsit intestinal, perquè diuen que els budells són el segon cervell, o sigui, si no funciona bé, no? Ostres, saber vivir, No, total, ara jo de cop i volta soy Chumari Alfaro, saps què vull dir? No, però és que és veritat. Ai, escolta, això què sona? Aquesta cançó no és teva? Sí, però és de fa molts anys, Aquesta quina cançó és? Crema a la nit, amb xarango. Amb xarango, Una cançó en català. Cançó en català, aquí, sí. Ostres. O sigui que fa molts anys ja que canto en català. I aquesta la vas composar tu o és composició de xarango? La vaig composar jo, sí, i l'Alguer, que és el cantant, es va sumar. Ah, sí? Sí. Ostres, xarango, i heu fet alguna actuació junts o alguna cosa? En xarango vam fer algunes actuacions junts, de fet, l'última que vam fer va ser amb mi. Ostres, sí? Al Prat, a més. Al Prat, Festival Esperanza, sí. Ostres, Esperanza, que bonic. Festival Esperanza. Que emocionant, no, per això, aquell últim concert. Sí, malauradament no vam poder fer la gira de despedida pel tema de la pandèmia, però l'últim concert que vam fer va ser al Prat, sí. Ostres, va donar la casualitat. Justament. I es diu Crema a la nit perquè t'agrada molt la crema catalana o alguna cosa així, és per això, no? La crema de verdura. La crema de verdura. No, Crema a la nit perquè està inspirat en les falles de València. És una cançó que vaig composar durant les falles del 2019. Ah, vale, és que tinc una mica de gana i ara m'ha vingut al cap. Crema catalana, no sé, que ets molt de dolç, tu, o què? No gaire. No? Soc més de salat, soc més d'un bon pernil, per exemple. Un bon pernil, Sí. I no demanes mai postres quan vas a aquests dinars que en deies? Però mira, el formatge sí. Formatge sí? Formatge sí, m'encanta. I necessites formatge avui? Doncs n'hauríem d'anar a agafar, sí. Ah, doncs anem a buscar formatge. Vinga, jo t'acompanyo i vas explicant que crema a la nit no és crema catalana, No, les crec que falles. t'has confós. Vale. Què falta? El formatge, Falta el formatge, però no qualsevol formatge. Quin formatge compres Home, tu? doncs el formatge d'en Peyu. Ah, el pistonut, Home, el Peyu. De les cabres d'en Peyu. Peyu. No sé si has vist alguna vegada les cabres que té. Sí, i he parlat amb el Peyu jo d'això. És que jo ara els he estat composant a ell i a l'Albert Pla unes músiques pel nou espectacle que faran. Ah, sí, Sí. Us coneixeu d'això amb el Peyu? Sí, de l'Albert. De l'Albert. Sí. Personatge peculiar també, l'Albert, Sí, hem estat produint últimament algunes coses. I les cabres del Peyu les has anat a conèixer? Encara no, tinc ganes de conèixer-les, sí? Tinc ganes de conèixer-les. També producte nostre, perquè ell també fa una aposta i fa molta divulgació, no?, del tema de la ramaderia i de la feina que es fa en aquest sector aquí a Catalunya, no?, allà a Osona, no? Exacte, i és una persona que sempre cuida molt tot el seu entorn i només poden sortir coses bones. Ostres, però que xulo, no? Perquè aquí com que hi ha dos mons que s'uneixen, no? Que tu fas cançons en català, fas música en català, vius a Catalunya, el Peyu també fa humor en català i també està treballant aquesta indústria, no? Produeixen aquests productes catalans que a més tinc entès que també es comercialitzen fora de Catalunya, no? I és unir el que mengem, no? El que produïm aquí a nivell de menjar català i la música catalana, no? Al final s'ha unit, sí. Sí? Quina cançó t'agrada escoltar? Quin tipus de música t'agrada escoltar mentre et menges una tapeta de formatge amb un vinet? A mi, sobretot, m'agrada escoltar, per exemple, jazz. Per exemple, m'agrada molt escoltar jazz mentre cuino. Això no és gaire català, el jazz, Ja ho sé, però... Que no passa res, però que... Realment, bueno, sí que n'hi ha, sí que hi ha jazz en català. El Tete Montoliu, el Riqui Sabatés... Per favor, no se li escapa res. Sí, hi ha l'Andrea Motis, la Sara Terraza... Hi ha molt de jazz en català. Escolta, i amb l'humor t'atreviries? Així el Peyu, escolta, jo faig una intervenció així en el vostre espectacle, uns acudits... Jo no faig gaire gràcia, la veritat. Sí que fas, en veritat. Sí, ja ho sé, però és com una cosa irònica, o sigui, com no vull fer gràcia, faig gràcia. És com una cosa molt... És horrible, sí. I després n'hi ha que van de graciosos i fan una ràbia que no es pot aguantar. Sí, no, jo em considero un tio sèrio, realment. Sí, jo soc molt sèrio. Jo diria alguns noms dels que van de graciosos no fan gràcia, però... Ah, sí? Escolta, alguna cosa més? Sí. Un bàsic, no? Cafè, una mica de cafè. Cafè, anem a buscar cafè. Jo no puc sobreviure sense cafè. Doncs mira, benvingut a la zona de cafès. No t'ho acabes, tens molts per triar aquí a bon preu esclat. Com el prens, el cafè molt, en càpsula... Jo t'he dit que feia dejú, però és una mica mentida. Perquè quan m'aixeco, prenc un xupito de... Un xupito? Sí, un xupito de...
de cafè ben fort. Molt bé. Però després de... Saps que no es trenca el dejuni amb el cafè? No perfecte. compta, No compta? No compta, es veu que no. Es veu que líquid, aigua, cafè, no. Si no li fiques llet, no. Li poses llet? Una gota. Bueno, una gota... Una gota no compta tampoc. Una gota als déus del dejú crec que no els... Exacte, si els que van escriure les lleis del dejú... Les lleis també estan per trencar-les una mica. Exacte. Aquest és fort, però després de dinar, un descafeïnat. També el mateix, un xupito de cafè descafeïnat. I per què descafeïnat després de dinar? No m'agrada estar espitat tota la tarda. M'agrada ja preparar-me una mica per la nit, per estar tranquil. Ja fas la migdiada, no? No, no faig la migdiada. No fas migdiada? Mai he fet migdiada, ni de petit. Ets antimigdiada? No sóc antimigdiada, ni exmigdiada, o sigui, mai he fet la migdiada. No ho necessites? No ho necessito. M'agrada estar actiu sempre, o sigui, dinar i posar-me ja a treballar una altra vegada. I el cafè et posa espitós? O sigui, si prenguessis un cafè... Sí. Per això només prenc un xupito per la matí. Que ets nerviós? No, no t'ho sembla? Bueno... No, sí, però no ho sé, potser enganyes, perquè jo crec que ets una mica tapat, enganyes una mica. Sí, o sigui, la processó està per dins. O sigui, jo tinc moltes idees, tota l'estona, tinc moltes coses a fer, guardo una aparença de tio tranquil, de que tot li dona igual, però en realitat no. Escolta, et dona temps de quedar... O sigui, tens vida social? Et dona temps? No gaire. No gaire, però és que jo m'ho passo tan bé fent el que faig. No, sí, està molt bé, però t'has de guardar temps també una mica per tu. Per exemple, ara que estem agafant cafè, no? Amb qui tens pendent un cafè des de fa temps? Amb qui tinc pendent un cafè des de fa temps? És una molt bona pregunta perquè... Ho sé, perquè realment sí que hi ha cafès pendents, eh? Ah, sí? Per exemple, sempre parlem amb el David Bisbal. Sempre ens trobem a ver cuándo quedamos para componer. Sí, tío, tenemos que quedar, tal, no sé què. Per favor, aviam. Jo entenc que quedar per compondre és més complicat, però que a veure un cafè al fred amb el David Bisbal... Però és l'excusa. No, clar, però que ho podeu arreglar, vull dir, un cafè... I tant. David Bisbal és un tio molt guai, molt amable, molt normal. S'alimenta molt bé, també. Ah, sí? Sí. Que tens algun cotí de com s'alimenta? Bueno, com saps que s'alimenta bé? Bueno, sé que després dels concerts es pren un iogurt i se'n va a dormir. Molt bé, com tu amb els kiwis, no? No és una estrella del rock and roll, precisament, és més com un atleta, no? Bé, aquesta també és la clau, no? Una mica també de l'èxit, cuidar-se bé. Jo crec que sí. I amb qui t'agradaria prendre un cafè? Amb qui m'agradaria prendre un cafè? Llença la casa per la finestra, encara que sigui presumptament impossible, perquè no hi ha res impossible. A menys que em diguis algú que ja és mort. No, per exemple, m'agradaria molt prendre un cafè... Mira, amb la Mon Laferte tenim un cafè pendent també, que ens separa, clar, un continent, no? Però ara ens vam trobar a Bilbao, que vaig anar a tocar al Festival Vime de Bilbao, ens vam trobar allà, i amb ella sí que tinc un cafè pendent i una cançó pendent. Ostres, doncs jo crec que agafar un avió per anar a prendre un cafè i compondre una cançó em sembla un planazo. Bueno, allà a Colòmbia, a Mèxic, sempre tenen bon cafè, Ostres, allà estaria guai, Sí, sempre tenen bon cafè. Doncs escolta, et falta alguna cosa més? O ja ho tenim tot? Mira, saps què? Què? Tinc una proposta per tu. Ara que crec que ja ho tens tot, et ve de gust venir... Tinc una sorpresa, no et dic res més, tinc una sorpresa. Vinga. Et ve de gust tenir una conversa amb mi tal com raja? Tal com raja sempre és bé. Som-hi. Doncs mira que t'he preparat aquí un espai perquè puguem xerrar tal com raja. Que bé. Et poses còmode? Ai, Alfred, saps que m'agrada molt el videoclip i la cançó d'Estrella? Sí? Sí, aquesta rumba catalana, aquesta sobretaula. Ets molt de sobretaula, tu? Sí, la veritat és que sí. Ah, sí? També he rodat al Prat, També està rodat al Prat, el videoclip. Com va ser el rodatge d'aquell? Us ho vau passar bomba, Sí, allò va ser a la Casa Gomis, que és una de les cases modernistes més importants de tota Europa. S'han gravat multitud de pel·lícules allà, he estat dintre dels espais naturals del Delta Llobregat i sí, ens ho vam passar molt bé amb l'Álvaro i amb tot l'equip, va ser espectacular. Clar, perquè amb l'Álvaro Soler, que era la primera vegada que cantava en català. La primera vegada, sí. Com va ser això? Bueno, la primera que ho fèiem com amb una cançó original, perquè ell i jo, de fet, vam coincidir amb els 25 anys del Ben Endins, de Sopa de Cabra, vam cantar junts al Boig de la Ciutat, ell, jo i el Ramon Miravet, temazo, amb el Sopa. Que guai. I allà ens vam conèixer Bueno, ens vam conèixer allà, però va ser com la primera vegada que vam cantar junts. Jo vaig cantar Bajo el mismo sol, que és d'ell i de la Jennifer López, i
I sí, amb Estrella ens va juntar la rumba catalana, justament. Ja, és que rumba catalana, hi ha un moment al videoclip que gireu la guitarra, Sí. quantes vegades es va haver de repetir allò? Va sortir la No primera. gaires, no. Oh, quina habilitat. És, a més, un símbol de la rumba catalana, no? Ah, sí? Això m'ho va ensenyar el meu tiet, que ell tenia una banda bastant coneguda als 70, amb el meu altre tiet, que es deien Rumba Brava, i que també el cito una altra cançó meva. Rumba Brava? Sí. O sigui, que això de la música ve de família. Sí. I tant, tota l'art ve de família. El meu tiet Pepe i el Toni tenien el Rumba Brava, després he tingut... Bueno, hi ha poetes també com el David Castillo o l'Anna Aguilar Amat. La meva mare sempre ha sigut una gran fan de l'òpera, canta molt bé, el meu pare ha sigut actor de teatre, de doblatge, i tot l'art ha sigut sempre part de la família. L'art corre per les teves venes, vaja, no? Sí. I escolta, en aquest videoclip, a part de que és evident que us ho vau passar superbé, es veu que una mica és una mica un cant, esteu celebrant el Sant Joan, la revetlla de Sant Joan, no? I també és un cant a la vida mediterrània, no? Totalment. A com vivim la vida aquí a Catalunya. Què té a veure aquest tarannà mediterrani amb la teva feina com a compositor i artista? Jo crec que la forma de vida mediterrània té un punt de bohèmia, no? Que també ho té l'art, no? És una mica que la teva vida giri a través de la vida, no? O sigui, realment és com viure de passar-t'ho bé, no? Una mica. Sí. Jo, de fet, em dedico a passar-m'ho bé. O sigui, la meva professió és passar-m'ho bé, no? Una mica. Composar, actuar... I és una mica l'estil de vida mediterrània, no? A nosaltres ens agrada gaudir. Sí. No? I fer gaudir, no? I fer també, gaudir els altres, al final. sí. Organitzar un dinar, organitzar un àpat, una sobretaula per altra gent també és un regal, no? Tu gaudeixes organitzant-ho i també gaudeixes veient com els demés en gaudeixen, no? Com el Totalment. videoclip, no? I quan el vau gravar, aquest videoclip? Quan va ser això? Doncs aquest videoclip es va gravar, jo crec que va ser la primavera, que encara feia fred. Ho vam patir, Vau patir fred? Però no ho sembla, Això no ho sembla. No ho sembla, la Sí, feia molt de vent, a més, vull dir que el vam patir, però va sortir molt bé. Hi ha un moment a la cançó que dieu que la fi del món ens agafi a tots ballant. Sí. No hi ha res més mediterrani que això. És veritat, és que Sí. som així, els catalans tenim un tarannà molt diferent. Què vols dir? Doncs que tenim una forma de vida molt diferent. És única, jo crec. Tenim una manera de gaudir diferent i som molt nostres. Bueno, a lo millor a nivell de gaudir, a lo millor a Madrid ens dirien que no gaudim prou perquè allà surten més de nit que nosaltres, això. Sí, és veritat, però tenim una altra manera de gaudir. I hi ha moltes maneres de gaudir aquí a Catalunya, no? Tu has viscut a Madrid. Sí. I quina diries que és la principal diferència a nivell... Com es gaudeix allà i com gaudim aquí? Bueno, de fet, no hi deixo de viure mai, no? A Madrid és sempre on hi torna, no? Per feina, sobretot. Bueno, no només per feina, sinó perquè tinc moltes amistats allà, també de viure allà uns anys ha sigut... podríem dir que és la meva segona casa, però cada vegada hi passo més temps aquí. I al final Madrid té una energia diferent, no? És una ciutat que no descansa mai, no? I nosaltres aquí sabem com descansar i com també relaxar-nos. Aquí portem una vida més bohèmia. Allà són una mica més... No sé com dir-ho, sempre estan pel business. I aquí també ens agrada passar-nos-ho bé. I passo molt temps a Madrid, però realment ara a casa meva està aquí. I és el lloc on m'inspira. Jo quan vaig estar a Madrid, ostres, no composava res. Ah, no? No m'inspirava gens. I aquí sí? I era tornar a Barcelona i composar-ho tot. I per què creus que és això? És com estar a casa, és una altra mentalitat, és un ritme diferent, és estar... És un altre ritme, són altres olors, és un clima diferent. Jo ja m'he fet a la humitat de la platja del Prat, saps què et vull dir? Ja m'he fet a la humitat, m'encanta com a titular. titular. De fet, passa molt que quan tanques la maleta al Prat i l'obres a Madrid, està la roba gairebé mullada de la humitat que fa. Però a mi això em fa sentir casa. I el tema del menjar també hi ha unes diferències? Mira, t'explicaré una cosa. No és una promo encoberta, és que sempre ho dic. Hi ha un restaurant
al Prat de Llobregat, que és el Camp Pizza, que va començar al Prat, és d'un col·lega del Prat, que ara, o sigui, s'ha fet franquícia, però les pizzas estan igual a cada lloc. I a Madrid n'hi ha com 3 o 4. I, o sigui, no hi ha vegada que no hi vagi a Madrid, perquè se'm fa sentir casa. Jo m'enyoro molt i em fa sentir casa en allà. Que xulo, això. Ostres, connectar amb casa, amb una qüestió de menjar, és que crec que ho fem tots, això. És que saps què passa? Que nosaltres ja anem molt a Madrid, a les premiers, Sí. a on se suposa que està la indústria, però que vinguin ells al Prat de Llobregat a fotre's unes carxofes, a composar, a veure com els inspira el Delta del Llobregat. A lo millor els hem d'arrossegar també, que aquí Igual també, escolta, haurien no de tornar. sé. Sí, clar que sí, o sigui, moure... La vida és cíclica. Abans les discogràfiques estaven a Barcelona. Totalment, és veritat. O sigui que tot això tornarà, no et preocupis. Tornarà. I veurem el David Bisbal venir a fer la compra aquí a Bon Preu Esclat. El David Bisbal ha de venir aquí a Bon Preu Esclat a fer la compra, a menjar-se un d'aquests iogurts que es menja després dels Creus concerts. que és iogurt amb bífidus o iogurt normal? És iogurt de màquines. M'encanta. Què passa, màquines? Allò va ser superviral, Sí, va fer renéixer el David Bisbal. Tu has tingut algun moment així molt viral? Sí, però hi ha de molt bons i de molt dolents, Va, digue'm un de cada. Doncs mira, un de molt bo potser és el moment del Bernabéu, quan vam tocar al Bernabéu, que vaig cantar Que no siguen les luces, i es va il·luminar tot el Bernabéu. Uah. Sí, un català conquerint el Gallina de Bernabéu. piel, no?, que deia el Johan Cruyff. Mira, una altra dada futbolística que he dit. Ostres, mira tu. Me'n recordo perfecte, això mai ho he explicat, però me'n recordo quan ens va rebre el Florentino allà... Wow. Sí, Wow. ens va rebre i ens va donar una samarreta del Madrid a tots. I em va preguntar, tu eres el catalán, ¿no? Y le digo, sí, soy yo. I em va dir, muy bien, encantado. El català. És que jo, sobretot a l'escola, sempre intentava deixar clar que era català. Suposo que el tio no li devia sentar molt bé, no? Clar, i a més devia pensar... Que el representant d'Espanya a Eurovisió fos català. I tu ets del Barça? Jo soc del Barça. Soc del Barça, però tinc la família dividida entre els del Barça i els de l'Espanyol. Ja sé que és com una guerra, bueno, però... és igual, a Florentino li deu fer ràbia, tant l'Espanyol com el Barça. Sí, del Madrid no sóc, ja t'ho dic. I a part, et devia donar la samarreta del Madrid. Et puc preguntar I què em va n'has dir, fet d'aquesta samarreta? La tinc guardada. Ah. Sí, no. Sí, i vaig dir que me la firmés, clar. I Qui? tinc una foto amb el Florentino. Et va signar la samarreta al Florentino. El Florentino ens va donar un marc del Real Madrid amb commemoració del concert i una foto amb ell, amb la samarreta. Va, l'altre moment viral així xungo que diguessis, ostres, aquest moment va ser una mica complicat. Mira, doncs un moment xungo viral va ser quan vaig treure el meu primer llibre de poesia, que estic preparant el segon. Això ho havies dit ja o és primícia? No sé si ho havia dit, però ves existirà, que no sigui primícia exclusiva. Segon llibre de poesia de l'Alfred García. Va, a més et dic una cosa, és tot en català. Oh, poesia en català, Sí. El primer va ser poesia en castellà i en català, que vaig composar, que vaig escriure durant la meva primera gira, i he escrit, vaig estar uns mesos foscos escrivint poesia en català. I per què van ser mesos foscos? Bueno, un té dies de tot, no? Hi va haver una època que va ser més fosca que lluminosa, però que també vaig aprofitar per escriure i per treure aquesta part fosca, no? Això és un exemple de resiliència, no? O sigui, crec que sí. aprofitar aquesta foscor per treure una cosa bona, no? Totalment. Això és no deixar guanyar el mal. Exacte. Però mira, fixa't, el mal, no?, que va ser aquella primera experiència amb el primer llibre, que va ser molt, molt polèmic, perquè suposo que la gent estava acostumada a les meves cançons més lluminoses, i amb la poesia sempre em passa una cosa, que és que sempre és com més fosca, no? I vam fer un llibre d'antipoesia, de poesia contracultural, i això es veu que el gran públic no ho va entendre. Però lluny clar, tu imagina't, el Buenafuente, el Broncano fent bromes del llibre, o sigui, tothom com criticant, no? Però realment va donar l'impuls de fer el segon, no? O sigui, tu vas posar llum a la foscor com el Carles Porta, però sense matar ningú. Sí, els hi vaig donar porta als altres, també. Molt bé, que bé, i estàs orgullós de com ha quedat. Jo crec que sí. Està quedant. Jo crec que ha quedat molt bé. Ets supercreatiu, no? Perquè a part de fer la teva pròpia música, també fas composicions per a altres artistes, no? Explica'm una mica per què has produït, que t'ha fet moltíssima il·lusió. D'algú que he produït? Sí. Home, doncs l'última cançó d'Albert Pla.
Sí, que la vam fer amb la... Bueno, estava molta gent implicada, el Raül Refri, la Judit Ferrés, hi havia molta gent implicada i m'ha fet molta il·lusió posar el meu granet de sorra. És un personatge peculiar, Albert Pla, no? És dels meus millors amics. Ahir vaig estar amb ell, que vam estar menjant uns formatgets. El vaig anar a buscar a Sants. Uns formatgets, Ell tornava de gravar una pel·li de València i jo el vaig anar a buscar com el xòfer. Ell m'ha fet de xòfer moltes vegades, sí? O sigui que ara les tornes es canvien. Però sí. I quins formatgets menjàveu? Ostres, no sé, igual eren del Peyu també, no ho tinc clar, No que aquí a Bon Preu Esclat pots agafar-los ja tallat directament, si et fa mandra, ja has vist la peça sencera, ja tallat, jo sempre els agafo tallats. Sempre els agafes tallats, no? Així, home, que tinc una vida molt complicada, llavors no estic per tallar formatges jo, perquè si no em tallaria un dit segurament. Que si l'has de tallar alguna vegada, talla el fred, directe. Talla'l al fred. Mai m'havien fet aquesta broma, ets molt original. Ja, és que no paro de ser original. No, l'has de tallar fred perquè així no es queda enganxat a la fulla del ganivet. A mi sempre m'agrada fred, el formatge. No sé si et passa. Sí, tio. Ha d'estar com en aquell puntet, Escolta, i com estàvem parlant d'aquesta cançó estrella, quin és el teu plat estrella? És una gran pregunta, quin és el meu plat estrella. Ara estic aprenent a cuinar bé peix. Peix. Sí. Aquí te'l fan, que a Bon Preu Esclat pots anar a la peixateria i te'l fan al forn, si vols, i tu estalvies. Sí. No, a mi m'agrada fer-lo jo. Sí? I com t'agrada cuinar-lo? Ara l'estic aprenent a fer... És molt ràpid, És perquè, per guanyar temps. Ara és per guanyar temps, o sigui, ara és amb paper d'aquest de cuina. Vale, té un nom, això, Sí, és paper... Sí, ja sé quin paper dius. Sí, però no, la forma de fer... A la papillon. A la papillot, sí. Sí, papillot. Doncs és molt fàcil de fer, no? Treus, el fiques allà, l'embadurnes, la llimona, el tanques, microones, el treus i cap endins. I alguna vegada has cuinat per lligar? No. Bueno, sí, una vegada vaig tenir una cita en què vaig haver de... Bueno, no la primera cita, però sí que va... Quan anava avançant la cosa sí que vaig cuinar. I què li vas cuinar? Crec que va ser com un caldo d'aquest de... Com es diu això? Un caldo de... Amb pilota? Sí, amb pilota. I galets. Una sopa de Nadal. Era una sopa de galets, però era amb això, amb verdures... I vas triomfar o què? Vaig triomfar, sí que vaig triomfar, sí. Punts suspensius. I t'agrada que et sedueixin amb el menjar? Sí. M'agrada molt tenir cites a restaurants, per exemple. Ah, sí? Sí. Cites o primeres vegades amb gent amb què haig de col·laborar també. No sé, m'agrada molt anar a restaurants. Sí. I sols triar tu o deixes que triï l'altra persona? Soc molt bon triar en restaurants, però també m'agrada que em sorprenguin, Per una primera cita, quin tipus de menjar recomanes? Doncs mira, algo mediterrani. No recomano anar a hamburguesa o a pizza perquè sempre és més difícil de menjar, llavors és menys elegant. I a mi m'agrada molt l'elegància en primeres cites. Després ja surt tot a la llum, surten tot, saps? Per una primera cita, una hamburguesa, uns espaguetis a la bolognesa, això és molt perillós. És perillós, sí. Molt perillós. És embrutar-se les mans. No procede. No, això quan hi ha una mica més de confiança, no? Exacte, sí. Ets molt tímid a l'hora de conèixer... Molt. Sí? Sí. Et costa trencar... Jo soc una persona molt tímida, en realitat. Jo em dedico a... Sí, jo... Tio, no m'ho crec, Alfred. T'ho prometo, jo soc molt tímid. Tot és fatxada, en realitat. No, és fatxada que ets tímid, jo crec. No, ja et dic jo que no. No? Ja et dic jo que no. No. Soc molt tímid. Però si després puges a un escenari davant de milers de persones... L'escenari està ple de tímids. L'escenari està ple de tímids. Sí, Sí. I com bats aquesta timidesa quan puges a l'escenari? Hi ha una persona que sempre em deia tu ets... tu et rebel·les contra la por. Ostres, que bo, això. Sí. Dius, és un repte per mi. Fes-ho encara que sigui amb por, no? Sí. I quin consell dones a la gent que té aquest problema de timidesa? No és un problema, és una manera de ser. Jo sóc tímid, però em dedico a posar-me davant de les càmeres. Jo no havia d'acabar davant de les càmeres. Jo era un estudiant de comunicació audiovisual i periodisme i per la tarda feia música, però mai m'hagués vist tan exposat. O sigui, les meves raons per presentar-me a OT, per exemple, no són artístiques, o sigui, són d'un caire més aviat personal del moment que estava vivint aquell moment, però
sento més darrere de les càmeres que davant. El que passa és que la vida m'ha portat aquí, amb tot ple de gent mirant. Però aquestes raons que dius tenen a veure amb demostrar-te alguna cosa a tu mateix o lluitar contra alguna cosa? Sí, té a veure una mica que en aquest món estem de pas i és tan guai la vida que l'hem de viure per viure-ho amb felicitat. Absolutament. Saps que tinc la sensació de tu, que crec que tens una cosa molt guai, crec, a veure, digue'm si m'equivoco, però crec que no et prens seriosament a tu mateix fins al punt de... O sigui, crec que et prens seriosament la feina, però no a tu mateix. M'intento treure ferro, sí. També perquè he estat molt exposat i todo el mundo te baila al agua, no? Que es diu en castellà, no? Sí, et fan molt la pilota? Bueno, me n'han fet molt la pilota. Ara ja sé distingir, jo tinc molt bona intuïció, llavors ja sé qui està venint a vendre amb la pel·lícula i qui realment m'està parlant amb sinceritat. Et fa ràbia que et facin la pilota? Hi ha gent que li encanta, Sí que em fa ràbia, perquè realment estàs fora de la realitat i a mi m'agrada millorar, m'agrada aprendre, sí, m'agrada tindre bons mestres. Jo em relaciono molt amb gent gran. Ah, sí? Sí, perquè m'agrada aprendre dels altres. M'agrada aprendre coses que no sé fer. Mira, els homes, sobretot els homes, no ens han agradat mai que ens ensenyin res. Sempre hem pensat que ho sabem tot i sempre hem sotmès als altres. I això és una cosa que sempre he vist, sempre m'ha fet fàstic. I a mi m'agrada molt aprendre, sobretot, jo què sé, de la meva mare m'agrada aprendre coses que jo no sé fer, no? I a la història, no? Sempre s'ha suposat que les dones feien algunes coses que els homes no fèiem. Però és tot el contrari. Jo vull aprendre a fer aquestes coses i que s'inverteixin els rols. No? Molt bé. Jo crec que va una mica d'això a la vida. Ets un feminista. No? Bueno, no m'agrada dir-ho perquè dir-ho ja és no ser-ho. Saps què et vull dir? Ja. Però el que dius té un fons, és feminisme. Hem començat parlant de cuina, jo crec que sí. Sí, no? Però al final és això, tinc molt d'aprendre de dones, a part dones més grans, que moltes vegades la societat acostuma a esborrar la dona un cop ha complert una certa edat, és com de ja no existeixen. I crec que té el mateix que aportar que un home a la societat d'aprenentatge. Totalment. I d'absolutament en tot. Totalment. I, escolta, tu ets més de sopar amb col·legues, com el videoclip Estrella i tal, o més de dinar o sopar familiar amb la gent que estimes? Jo vist de dia. O sigui que a mi m'agrada més dinar, cuinar pel dia. Intento deixar-me les coses de la nit ja fetes. És a dir, si haig de fer una crema de verdures o de carbassa, crema de carbassa amb boniato i tal, m'encanta. T'agrada el boniato? M'encanta. Sí, és que li dona el toc, És boníssim. I li fiques un d'aquests formatges petitons. Sí, un quesito. Tires allà un quesito i queda tremenda. Allà, espesseta l'has de fer, perquè a mi líquida no m'agrada gaire. Bueno, en fi, que tot això m'ho deixo fet. Vale. Intento no cuinar de nit. Però, per exemple, jo, després de fer un programa de tele, haig de sopar. És a dir, és igual que arribi a les 2 de la matinada. Jo haig de sopar. Intento enganyar la meva ment per dir no ha passat res. No són les 2 o les 3 del matí. Jo haig de sopar i fer vida normal perquè si no, no acabo d'acabar bé el dia, saps? Unes carxofetes del Prat... No, això porta més feina. Això porta més feina. No, em deixo la crema preparada i... jo què sé. Em deixo una hamburguesa d'aquestes ecològiques, vuelta a vuelta i fora. I quan pots permetre-ho pel temps, t'agrada tenir dinars amb la teva família? Estàs molt connectat amb la teva família? Estic molt connectat. Quan estem amb un gat allà fem unes parrillades, fem unes carns, uns formatges, sempre allà al sol. És igual que sigui estiu que sigui hivern, sortim allà al camp i ens ho fem. Més mediterrani impossible. Exacte. Però saps qui em va ensenyar a mi a cuinar? Qui? L'Albert Pla. Ostres, que l'estem dient molt. Sí, però... Sí, l'Albert és una persona que cuida, és un 11. T'ha ensenyat algun truc que puguis compartir? M'ha ensenyat a cuinar, jo no sabia cuinar. Però explica'm algun truc que jo pugui aplicar. A veure, m'ha ensenyat molt cuinar a la brasa, perquè ell abans tenia llar de foc i llavors cuinàvem allà a la brasa. Cuinàvem molt els peixos allà, les carns, anàvem a buscar bolets, rovellons, trompetes de la mort, múrgoles, les cuinàvem allà... No sé, m'ha ensenyat moltes maneres de cuinar. Què més m'ha ensenyat? Els arrossos... L'arròs no és fàcil, No és fàcil, però ella el fa molt bé. I l'arròs és molt emocional, Segons si no estàs bé, no surt bé l'arròs, Jo vinc de família valenciana també, o sigui que les paelles... La meva àvia feia una paella... Sí?
Sí, pobreta. Hòstia, la feia molt bé. Ja no hi és la teva àvia? No. Fa molt temps? Fa temps ja, sí, quan jo era petit, sí. Però me'n recordo les seves paelles, o la paella de mi tia Helena, que també era espectacular. Sí. Se li fotia carxofa, i a més molt petiteta, O sigui, la carxofa estava molt picadeta, saps? La carxofa ens persegueix, Sí. El Prat està tot arreu. Mongeta blanca també li fotia. Sí. Bueno, és que és la típica valenciana, saps? Que bo. Estàs molt connectat al tema gastronòmic, al menjar, no? Tens un vincle emocional amb el menjar? Molt. Tinc un vincle emocional amb el menjar, amb la meva família, també, del que significa la cuina valenciana catalana, i per mi és una manera de viure, també, el menjar. Escolta, que jo m'estaria tot el dia parlant aquí amb tu, però és que te n'has d'anar a escriure... Me n'haig d'anar, tinc estudi per la tarda, haig de composar unes coses... Has d'escriure poesia... Sí. Has d'anar a fer les carxofes, escolta... Haig de dinar abans d'anar a l'estudi, doncs escolta, no, jo trenca el dejú ja. Em sap greu tallar-ho aquí, però... No passa res, Alfred, un plaer, de veritat. Igualment. Un plaer, sí. Ja us ho deia jo, veieu que maco l'Alfred? És que l'havíeu de conèixer. I a més, és que qualsevol dia us el trobeu a bon preu esclat fent la compra, comprant carxofes, evidentment, del Prat.